Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes al 8è episodi de La Buyanga. Avui, molt especial, com podeu veure, tant pel lloc com per l'equip que tenim, que no és nostre, que totes les dues coses, sinó que som de l'Espai Jove La Fontana, que no sé ben bé com ho hem aconseguit, que ens hem tot això gratis, o sigui, literalment gratis, i estem aquí disfrutant del seu espai i de l'equip, esperem que de forma prou definitiva a partir d'ara, i per tant tenim un nou espai a gravar La Buyanga. Marcel. Què tal? Bona tarda a tots. Doncs això, disfrutar que tenim aquest material i esperem que quedi un programa molt bé. Oriol. Sí, i recordar que hem d'anar parlant mirant cap al micro perquè llavors se'ns en va la veu, d'acord? Llavors hem d'anar en compte d'això. Això després ho tallem perquè queda fatal. Fantàstic. Doncs molt bé, estem de nou... Seguiu-nos a les xarxes. Ah, sí, cert. Sempre se m'hauria de dir. Digues. Sobretot seguiu-nos a Instagram, TikTok també caldria donar un impuls i subscriu-vos a YouTube, que ens falta gent. Els 27 subscriptors, ens veieu molta més gent, així que la gent que veieu, sisplau, el programa no digui a seguir. Jo de fet crec que som el programa més vist de tot Catalunya. El govern de tothom. Això també ho recordarem, això. Perfecte. Doncs... Molt bé, doncs aquí estem de nou, ens ha tocat la lloteria realment, però disfrutem mentre ho tenim. Molt bé. Comencem ja amb l'actualitat. Han passat moltes coses, realment moltes coses. Crec que no podrem fer justícia a l'actualitat en un sol programa perquè no podem parlar de tot, però podem parlar d'algunes coses que han passat. La primera és que l'analfabet funcional que està a la Casa Blanca, abans hi havia un filogenocida i ara hi ha un analfabet funcional, va anunciar Liberation Day, because tariffs, we can have tariffs, it's gonna be great, i va anunciar tota una sèrie d'aranzels suposadament recíprocs, tot i que ara demostrarem que no són gens recíprocs, bàsicament per arribar a posar aranzels a illes antàrtides deshabitades on només hi ha pingüins, o sigui, molt recíprocs no poden ser, i que després va cancel·lar de sobte, ha dit que si les va posar les va cancel·lar i ha entrat, això sí, en una guerra comercial brutal amb la Xina, que ja us dic ara que acabarà amb una victòria de la Xina, o sigui, indiscutiblement. Però vaja, no sé què... Jo tinc moltes coses a dir sobre això, però volia saber una mica abans la vostra opinió una mica al respecte. Bueno, bàsicament és que cada dia m'aixeco i cada dia és una notícia del Donald Trump. Quan deixarem de parlar a La Buyanga del Donald Trump, sisplau? Estem una miqueta obsessionats tant que avui m'has dit que porto una samarreta d'ell I s'assembla. estem arribant a aquests nivells. No sé si La d'ell prenent... Com es diu això? ratafia a Oklahoma. Exacte. Bueno. La ratafia d'Oklahoma. No, aviam, jo bàsicament crec que la política de Donald Trump es basa en la doctrina del xoc, que és que jo crec que als Estats Units en general, des que va guanyar Trump, no para de rebre com inputs i xocs, i això va aprofitar Donald Trump per aplicar unes polítiques que en absoluta normalitat no s'haurien d'aplicar, perquè hi ha uns aranzels, ara si voleu parlarem dels números, però vaja, és una barbaritat. I per altra banda també, per fer un és terrenal, bàsicament crec que fa una putada a la classe treballadora dels Estats Units, perquè l'únic que els fa és pujar els preus de molts productes que eren barats per ells, que venien de l'exterior i ara els puja a favor de l'economia americana, que veurem si realment creixerà o no. No creix. I, bueno, jo dues coses, no només la classe treballadora dels Estats Units, abans de que ho eliminés, si això anava a seguir endavant amb les xifres que es van dir al principi a tots els països que es van dir, això afectava sobretot a països del sud global on la mà d'obra és molt més barata i tota aquesta gent, mentre Xina no aprofiti la jugada dels Estats Units per aprofitar encara més les seves infraestructures i el seu mercat per utilitzar aquests països que té al voltant, el sud-est asiàtic, tota aquesta gent, moltíssima gent al carrer i sense les oportunitats laborals que tenien fins aquell moment. Una altra cosa a part d'això, és que quan tu fas una jugada com aquesta, tan atrevida i tan poc pensada, perquè a vegades jo em paro a pensar i està molt poc pensada, és que tu quan fas una jugada com aquesta has de tenir una infraestructura preparada en el teu propi estat. Perquè si tu vols pujar els preus de les coses que tu importes al teu país, has de tenir una nova onada de indústria, manufactureres, que, com el que va passar a Detroit, no? Que hi ha hagut una desindustrialització als Estats Units des dels anys 60 fortíssima, que ha deixat moltíssima classe treballadora al carrer, i si tu fas una jugada com aquesta abans de
tornar a industrialitzar el teu país i zones que estan pràcticament marginades i oblidades i ciutats que estan buides, que són ciutats fantasma, què esperes fer amb això? Ja s'han equivocat no només en la jugada, sinó en l'ordre de les coses. Perquè si tu tens una cosa com aquesta hauries de començar per el ciment de la casa, no per la taulada. I han començat la jugada per la taulada. Això que dius tu és molt important, perquè Trump sí que és el que part de la crítica que fa és encertada en el sentit de dir els Estats Units a les últimes dècades hem signat tractats de lliure comerç en països on doncs, tenen unes lleis laborals o mediambientals, etc., molt més laxes que el que tenim nosaltres, i per tant hem deslocalitzat les nostres indústries, hem desindustrialitzat. Això és neoliberalisme. El problema és que Trump, ell també és un neoliberal, llavors critica part del neoliberalisme, però a la vegada té un programa neoliberal i per tant està en contra de que el govern, l'Estat, es dediqui a fer polítiques actives a l'economia, precisament per això, per industrialitzar. O sigui, està en contra. I un exemple molt clar és el tema, per exemple, Taiwan. O sigui, els Estats Units té una dependència molt forta amb Taiwan pel que és chips electrònics. Sí. Biden, que per molt filogenocida que fos, alguna cosa va fer bé, Està viu. està viu. Va sortir per l'altre Sí. i se'l veia molt millor. És veritat, va sortir Li ha anat bé. No sé, Casa Blanca. Doncs Biden va veure, tenim una dependència total i absoluta respecte a Taiwan per això, i això no és positiu. No és positiu. Què va fer? Va fer una llei que es diu la CHIPS Act per precisament promoure la producció domèstica d'aquests productes. Arriba Trump, se la carrega, perquè això és l'Estat fent coses, ergo és socialisme, i el que fa a sobre és després posar aranzels de no sé quant % a Taiwan sobre aquests productes. És a dir, t'estàs fotent un tret al peu perquè t'estàs tallant tu voluntàriament tallant l'entrada de productes que necessites sense promoure la seva producció domèstica, cosa que podries fer. És a dir, surt perdent Taiwan, però també surts perdent tu. I això, a més, geopolíticament no té cap sentit perquè és que Taiwan és una realitat dels Estats Units. És a dir, que és terrorisme econòmic. I a més, cal tenir en compte que tota aquesta estratègia que tu has dit està molt mal pensada. Efectivament, qui la pensava? L'assessor econòmic de Trump és un tio que es diu Peter Navarro, després de liderar el PSC a Catalunya, es va cansar i va anar als Estats Units. Va provar la tercera via. Es diu, exacte, Peter Navarro. Aquest senyor, o sigui, Trump, això en el seu primer mandat, buscava un tio que estigués d'acord amb la idea de fer una guerra comercial amb la Xina. Llavors li va dir a un dels seus assessors, troba'm un economista que estigui a favor d'aquesta estratègia perquè pugui fer-ho. Llavors el tio aquest es va dedicar a buscar per Amazon llibres escrits per economistes que defensessin aquesta tesi. I va trobar llibres d'aquest tio, Peter Navarro. No se'ls va llegir? Em sorprèn que no fos Xavier Salall Martí. És que, bueno, és que... Com-te partida no el veiem cada dia sortint amb una americana de color diferent. Potser sí que sé. Un dels llibres més venuts a Sant Xavier. Sí, ho vaig trobar. Però bueno, llavors va trobar el llibre d'aquest tio. No se'l va llegir, el va dir, he trobat el tio, perfecte, el van fer assessor econòmic durant el primer mandat i ara el segon mandat també l'han recuperat. Aquest tio, en el seu llibre, on defensa que s'ha de fer una guerra comercial amb la Xina, que és exactament el que està passant, per justificar els seus arguments, cita moltes vegades a un autor com... Perquè clar, com diu fulanito, amb les dades no sé què, un tio que es diu Ron Barr. Ron Barr no existeix. És a dir, el tio s'ha inventat un nom que a sobre és el seu cognom, Navarro. És com un acrònim amb les lletres girades. Si us fixeu, Ron Barr s'inventa un tio i el cita en el seu llibre. Perfecte. Que és tot inventat. O sigui, s'inventa les dades i s'inventa el tio. S'ha descobert i el tio segueix allà sent assessor econòmic del president del país més poderós del món. I és que ha inventat tot aquest pla, és que és surrealista, és terrorisme econòmic. Inventat per un autèntic analfabet funcional assessorant a un altre analfabet funcional. Sí. Heu vist Doctor Strange, no? És que aquesta gent em recorda dels personatges que surten en aquesta pel·lícula. Telèfonos, per favor, la recomano. Jo crec que Donald Trump s'aixeca pel matí, diu una locura i se'n va a fer rayos uva tot el dia. S'aixeca el dia següent i diu, quina locura, Navarro, quina locura faré. Pam, i després se'n va a fer rayos uva. No, és que Passa el dia així. És que sobre és que, clar, per què això és terrorisme? O sigui, el proteccionisme per què serveix? El proteccionisme. El proteccionisme econòmic serveix per... O sigui, perquè aquí a Catalunya, tot al llarg del segle XIX i bona part del XX, hi havia una indústria tèxtil molt poderosa i aquí es demanava molt proteccionisme a Espanya. Per què? Perquè... Per potenciar la teva procés indústria. Exacte, se demanaven aranzels per evitar que productes tèxtils britànics, fonamentalment, que eren de millor qualitat i que eren més barats que es feien aquí, competissin contra el que es produïa aquí. Llavors, si tu poses aranzels, en aquest cas, els productes tèxtils britànics, es venen menys perquè són més cars, és el que estàs fent, estàs augmentant el seu preu, i per tant, tot el mercat espanyol, la major part del tèxtil a Espanya es produïa aquí, la gran majoria, per tant, el capturaves, tenies capturat. I per tant, tenies assegurada. Llavors, això té sentit. Però és que el que ha fet Trump no té cap sentit. Perquè, o sigui,
No estan preparats, és el que Perquè no estan preparats, però és que a més, o sigui, surt i diu, són aranzels recíprocs, i surt tota una llista dient els aranzels que aquests països ens posen als Estats Units i el que li posem nosaltres com a resposta. I surten illes, illes de l'Antàrtida, que estan deshabitades i que només hi ha pingüins, és a dir, és que no entenc com ha arribat en aquella llista. Els pingüins, potser també tenen competeixen amb els Estats Units, no sé. Sí, suposo. Estaran molt contents que hagi cancel·lat al final els aranzels. Han posat illes a l'Oceà Índic on l'únic que hi ha és una base militar nord-americana, és a dir, s'han posat aranzels als seus propis soldats que estan allà. I després li posa coses tipus aranzels del 50% a Lesotho. Lesotho és un país al sud d'Àfrica rodejat per de poc més de 2 milions d'habitants, menys que Catalunya, que no té accés al mar, que si mireu el mapa està allà al mig de Sud-àfrica, li ha de llogar a Sud-àfrica porcs per poder exportar. Un país de 2 milions d'habitants, ¿vale? Que la principal cosa que exporta als Estats Units és productes tèxtils fets a mà i diamants. I ha posat un 50% d'aranzels. Per què? Perquè la balança comercial que té és negativa. És a dir, Lesotho ven molt més als Estats Units que no pas de qui compra als Estats Units. Per què? Perquè són pobres. O sigui, és que tu mires el PIB de Lesotho i el PIB de ciutat dels Estats Units i és que no hi ha comparació. Òbviament, doncs, la gent, els 2 milions de persones que hi ha a Lesotho no compren Teslas, tots i cadascun d'ells, ni tots els productes que es fan als Estats Units. Per tant, òbviament que hi ha un dèficit comercial negatiu. Però és que sobre no té cap sentit fotre-li un aranzel de 50% perquè t'està exportant diamants. Als Estats Units no n'hi ha de diamants. No hi ha diamants. I els diamants són útils per productes industrials, etc. És a dir, tu necessites diamants. No segur que posen una fàbrica de creació de diamants a Tulsa, Oklahoma. No, hi ha una sola mina de diamants a tot els Estats Units. Una. Hòstia. Una! Mira que gran. No, és que... En el cap dels trames deu pensar que els diamants els pots crear. Ja no sé. Sí, Solen crear-lo. però és que diu, o sigui, clar, és que ens estan venent més del que ens hi comprem, més del que ens compren, per tant, ens estan estafant, per tant, té 50% d'aranzels a Lesotho. Que ja em diràs tu, pobra gent de Lesotho, que coi ha fet A mi em sembla una jugada tan estúpida que no me la crec, ja d'entrada. O sigui, aquí hi ha algú al darrere... No algú al darrere. O sigui, òbviament, no dic que no hi hagi estupidesa a l'administració tant, però aquí hi ha algú que és aquesta jugada que no tenia no tenia cap mena de sentit, que és què busca realment l'administració tant i els Estats Units amb les conseqüències que pot tenir aquesta jugada. Busquen una reacció de la Xina, una negociació a llarg termini amb la Unió Europea, algú han de voler que hi hagi una reacció, perquè és que no té Jo crec que és pura comunicació per fidelitzar els seus votants, bàsicament. O sigui, estem encara en els 100 dies de post-eleccions, ara es veu que faran un míting per celebrar els 100 dies de campanya, i sempre, o sigui, hi ha la teoria que els primers 100 dies de campanya, us ho vaig explicar, s'intenta, doncs això, crear campanyes comunicatives constants. És totalment això, perquè a nivell comercial econòmic no té cap mena de sentit. Sí, 100%. Però és que hi ha gent que diu, bueno, és una tàctica per negociar, però què vols negociar amb Lesotho? Que és un país que l'esperança de vida és dels 59 anys, són Lesotho, sinó que et vengui menys productes tèxtils fets a mà. O sigui, però a nivell de l'equilibri de poders que ara mateix està fent comercialment amb Xina, és més per als grans eixos comercials que hi ha al món. No? Lesotho al final és un peó que han volgut estavellar, però no és amb qui volen que canvi d'una certa opinió a mitjà i llarg termini. no tinc cap dubte, ells pretenen negociar amb la Xina, o sigui, han volgut fer-ho de... El pal i la pastanaga, diem, no? Fot una... Però no funciona. Perquè és que la Xina no té... Sí, els Estats Units té molt més a perdre que la Xina. És que molt més, és que no hi ha comparació, és que la Xina guanyarà al 100%. I ojo Pedro Sánchez, que s'alia a la Xina. Perquè va coincidir que va prendre aquestes mesures i que Pedro Sánchez anava a visitar països d'Àsia com Vietnam, no? I tu veus un mapa dels principals negocis comercials que tenen els estats del món, que és un mapa mundi, i en 25 anys el principal soci negociador comercial de la majoria dels estats era els Estats Units. Aquí hi ha hagut clarament un desequilibri favorable a la Xina els últims 25 anys, i això no s'arregla amb polítiques com aquestes, ni a curt, ni a mitjà, ni a llarg termini. S'arregla industrialitzant-te i fent competència. Si és el que realment vols, i tornar a ser una primera potència mundial, és a 40, 50, 60 anys canviar polítiques per afavorir la natalitat, que la teva població, com està passant al Medio Occident, no segueixi baixant, reindustrialitzar les zones més pobres, justícia social, aquestes coses que Trump serà l'últim que farà al seu mandat, és l'últim que farà. És que Trump no creu en el govern, és un neoliberal extrem que creu com feien els liberals del segle XVIII, que és que el govern és dolent per naturalesa, per tant s'ha reduït a la seva màxima expressió possible, a la seva mínima expressió possible. I per tant, és que això és incompatible amb el que fer aquestes polítiques necessàries.
és que és inviable, no sé, en ple segle XXI, voler un govern propi del 18, que no el que vol aquesta gent. Fins i tot és incompatible. és inviable, en ple segle XXI i amb un canvi climàtic que tenim a sobre, voler-se reindustrialitzar. Vull dir, bueno, però... Sí, però això dins dels ulls americans no és una cosa. Pots industrialitzar indústria verda. Bueno, però això també no crec que estigui a l'agenda. No, òbviament, clar, aquesta és una altra clau. En tot això, Salvador Illa què ha fet? Ha mobilitzat diners perquè el govern de tothom es creu que afecta directament els arancels de Donald Trump i ha mobilitzat 1.500.000 euros per ajudar les empreses catalanes que exporten als Estats Units. No sé com veieu aquesta mesura, si realment és del tot necessària i si calia invertir aquests diners en això. Jo, si dins d'aquest paquet que acabes de dir hi ha subvencions a joves que s'han fet podcasts en català, president, estem aquí per I per posar una senyera a la pedrera que aquest any se l'han oblidat. Hòstia, molt fort, això. Sí, a la... Cosetes. O la llengua, que hi va haver-hi una mani interessant per la tarda. Vaig estar-hi... Jo també. Nois, cal mobilitzar el poble perquè és que vaig... No veia gent. Pues un silenci, tio. Però una cosa, Perquè depèn de quina part estaves. tu estàs veient el buit que ens estan fent els nostres propis amics? Vull dir, vam anar tu i jo, zero notícies de que el Marcel estigués, Ningú no no ho va dir. zero notícies de que el Llago, el nostre realitzador avui, per Sí, veritat, l'he presentat. per estar avui. Literal, Tu tampoc ens vas dir res. O sigui, hi era tothom, però... I el David Fernández es va anar just quan van començar el Parlament, que vam veure com es... Jo també vaig veure com venia. Havia la Lletà, però nosaltres vam veure com marxava quan començaven els parlaments una miqueta. Hòstia, doncs jo el vaig veure que ja havia passat la mani i caminava sol per via la Lletà. En fila i putanus. En fi, Vinga. però van passar pel costat de la comissària de la Policia Nacional i... Però tu, Tu a quina estàs? Al final de tot. No, tu estaves amb... no direm qui estaves. Estàs amb la JNC amb alguns. Nosaltres, al Secat, estàvem... Vaig anar sol després d'entrenar. Nosaltres estàvem amb l'Esquerra Indep i es va insultar bastant. Sí? Sí. Doncs estava al final amb les iaies. Que llavors la JNC van venir on estava l'Esquerra Indep i vam estar junts. Hi havia la Forja, que jo no sabia que encara existia. Jo em pensava que havia desaparegut com a organització. Sí, estava la Forja. I el jovent republicà. També, però que està més enrere. I al Consell per la República també hi havia una Forja. També, sí, ja estan. Això. En fi, I els de nosaltres sols, aquests també, que estem com... no els hi fem publicitat. Alhora no hi era, Alhora no hi era. Alhora no hi era. I Aliança. Creo que era. Aliança va haver-hi una cosa a Manresa que els hi van boicotejar, ben fet. Doncs bueno, molt bé. Com us sentiu amb els... Jo em sento molt bé després. Però esteu còmodes? Està agradant, està agradant. Jo és que ens ha tocat la loteria, de veritat. El que passa és que estic com molt tens, saps? Perquè és d'estar com super a prop del micro Ja. i és molt... Si ho vas per la Que aparent l'esquena... No. Que fa el vell. Fantàstic, doncs molt bé, esperem que ara com va actualitzar la situació de Donald Trump, que va dir deixarem de posar impostos als nostres ciutadans per posar impostos als altres països. L'economia no funciona així. Sappiu que no. Donald. Serà un desastre això. Però bueno, els Estats Units continua la seva decadència total cap a la irrellevància. Com el Girona Futbol Club, no? Està fatal. Sí, estan a punt de no? Estan a punt de baixar. Ja, quina porra teniu per la final de Copa? 6-2. A favor del Barça. A favor del Barça. Tu, Marcel. És que... Tu, Iago, què dius? M'és igual, eh? M'és igual. No comments, diu el Iau. Bueno, passem al segon tema. Passem al segon tema, si voleu. Vols introduir-lo que el volen treure? Ai, sí, és veritat. M'he quedat en blanc durant un moment. Bé, això arribem a gravar el programa fa uns dies abans del que toca, perquè recordo que l'últim programa el vam gravar ja fa 5 setmanes, de normal l'hauríem d'haver gravat fa una o així, i no haguéssim tingut aquest tema d'actualitat, i és que ha mort el papa Francesc, a l'edat de 88 anys, crec, i el seu papat ha durat un total de 12 anys, crec, des del 2013, que ho va deixar córrer al Ratzinger. Sí, Ratzinger. Benedicto XVI, no sé per què ho he dit en castellà. Benet XVI, que ell va morir fa 2 anys, Sí, no? Sí. però va deixar el càrrec al 2013, encara no me'n recordo ben bé per què, per un tema, crec, de coses preses. Hi ha molta especulació, però es parla molt també de la situació econòmica en què estava el Vaticà i tal, també com motiu de que ell no
seguia gestionant, havia haver escàndols de corrupció. Tant. I el 2013 es va fer un conclave, com es fa sempre quan mor o dimiteix un papa. Bueno, dimitir crec que era la primera dimissió que hi havia a la història, o No, molt des segles. de l'edat mitjana, Des de l'edat mitjana. no recordo com es deia, però això ens ho deien al col·le, no te'n recordes? Que ens deien que era un papa que crec que es deia Celestí V, potser, no sé. No tinc aquest record de l'escola, la Però que va ser com pràcticament paral·lel a quan Ramon Llull va publicar Blanquerna, que és una història que va No em facis seu d'història de català, i que els catalans estan al centre de tot. No, però que Vale. Ramon Llull va escriure aquesta història al Blanquerna, que és un tio que arriba a papa i que abdica com a papa i se'n va a fer de monjo, no sé què històries, aquí el nostre literal potser està fent que sí mal cap, jo entenc que ho he dit bé, i sabem que Ramon Llull es va reunir amb aquest papa, Celestí V, crec que es deia Celestí, no sé, i després, poc després va abdicar, i llavors, hi ha cap relació? No ho sé, però seria divertit que hi hagués. Ramon Llull cancel·lat perquè tenia un esclau. Seguim. També perquè era mallorquí. Cancel·lem a Jaume I per fer gent que vingui ja avui Ramon Llull, o sigui, al final com un podcast anticatalà. Bueno, en la línia. El 2013 dimiteix Benet XVI i es fa un conclave, com sempre es fa, i 135 cardenals, els mateixos crec que hi ha al Parlament de Catalunya, o 135, sí, exactament els mateixos, però... No, falta el Puigdemont i el Lluís Puig, que estan a l'exili. Havia preguntat ningú. Llavors es va votar en conclave fins que surt un escollit per 2/3 parts o més dels 135. Hòstia. Per tant, acostuma a ser més de 90 o 100. Si no, no. Fins que no surt un número amb 2/3 parts o més, no surt escollit. Poden estar dies i dies. A les últimes dècades, com a molt, han estat 3 o 4 dies fins que surt la fumata blanca, però en el cas de Francesc, no poden sortir ni es poden comunicar amb l'exterior fins que no s'acaba el conclave. I bàsicament es van fent reunions, cadascú va una miqueta a la seva... Però que hi ha lavabos a dins, entenc. Sí, no, i tenen les habitacions i van menjant i tenen tot allà. Això sí, com Poden fer el seu dia a dia allà. Sí, com de cul. Les seves línies de Vilamarí, Sí, exacte. No és que estiguin tancats a la Capella Sixtina. Vale, no, però tenen tot un espai en les habitacions per menjar i tal. I de normal no acostuma a passar dels 3-4 dies. És a dir, des de que mor o abdica el papa 3 setmanes, entre 15 i 20 dies, perquè, recordem, abans havien de venir de totes les parts del món i la comunicació no era tan ràpida globalment com ara. Ara, en un dia, et plantes, encara que visquis a la Conchinchinac. Vale? Llavors va sortir el Francesc i va sorprendre, jo crec, una mica tot el món laic agnòstic, que dins de tot el que ha suposat la història del catolicisme sortís una persona tan, entre moltes cometes, progressista, que òbviament políticament no, però dins del que ha sigut històricament el catolicisme ha sorprès, jo crec, bastant amb les declaracions sobre 1000 temes diferents que ara no ens posarem a parlar perquè si no ens anem cap als 20 minuts. I bé, 12 anys han sigut i ara veurem què passa. Va morir ja fa 5 dies, una setmana. Va morir el dilluns, no? Sí, 4 dies, 5 dies. I ara, en teoria, en màxim 2 setmanes s'ha de donar el conclave, 135 cardenals s'han de reunir i fins que no es posin d'acord amb un 2/3 parts o més, no surt la fumata blanca. A partir d'aquí, qui surt? Doncs hi ha diverses opcions. Tu saps de memòria, Hi ha diverses opcions. En primera opció hi ha Pietro Parolin, que és l'actual secretari de l'Estat del Vaticà, no m'he entès el solia. Bueno, entenc que és el teu favorit, Qui és? Pietro Parolin és l'actual secretari de l'Estat del Vaticà, que el va anomenar el papa Francesc. Té nom de pasta italiana. Pietro Parolin, Garofalo, que entra dins del que es reconeix com... Hi ha com 3 sectors, no? Més el conservador, el moderat i el progressista, com li voleu dir, vale? Aquest entra més dins del moderat, però sí que s'ha de dir que era una de les persones més properes al papa, Francesc. I bé, bàsicament aquest suposaria una continuïtat institucional del que ha fet ell, segurament més moderat, però en la seva línia. És italià, Continuisme. és romà, vale? És italià. Té 70 anys. Una altra dada molt interessant. Si tens més de 80 anys quan es dona el conclave, ja no pots estar allà, però no et poden votar, bàsicament, vale? I aquest tio té 70 anys, per tant, si no menja massa Nutella i et cuida, 20 anys et pot durar. 20 anys et pot durar. A la línia del Francesc, vale? Un altre, el Luis Antonio Tagle. No, Togle o Tagle, no sé com ho tinc apuntat, vale?
seria el primer Però papa... què és, el menú de la Tagliatella, això? Sí. Seria on tenen cites els policies locals. Al Tagliatella. La Rosa Peral es veu que quedava molt bé. Ah, sí? Ah, Sí. no sabia. Fa molt, O sigui, entres allà i ho entens tot. No t'hem d'explicar res, però ho entens tot. Bé, seria el primer, si surt escollit aquest, seria el primer papa de la història. En no sé quants anys porten. 1.500, 2.000 anys, no? Porten escollint papes. Home, des de Sant Pere, en principi, no? Sí. Passa que Doncs 2.000... el que és el papa ha canviat molt el seu rol. Però com a papa, com la figura, deuen ser quasi 2.000 anys. Perdoneu, historiadors, que sabeu més que ell si m'he equivocat, vale? Espera, Seria el primer papa històricament... No t'ha fet... Ara em és deixa- que és una Això, seguim. És broma. Sí. Ja has explicat lo d'Ara Montllui, si puc ja, continuar. no em deixes... Primer papa d'origen asiàtic. És de Filipines i és l'expresident de Caritas Internationalis, vale? Aquest és dels joves, perquè es fa una idea, dels 135 cardenals i té 67 anys. Per tant, diguem-ne que els agraden els menors per altres coses, però per ser cardenals els volen... Vale? Perdoneu la broma, que soc molt dolenta. Aquest ha sigut molt mediàtic i reputat els últims anys i, home, a part de ser el primer papa asiàtic si l'escollen, també té un simbolisme amb el sud global que seria interessant també. Entra com dins de la onada més progressista, llavors seria interessant aquest. Jo he vist vídeos seus i sembla majo. Sembla majo. És que després hi ha un ganès Bueno, aquest... que, bueno, ara en parlaré. Ara arribem al ganès, vale? Després ve... no, és aquest. Ara no sé. Peter Darkson, vale? És el segon. És que us imagineu que després no és cap d'aquests. Seria graciós que no fos cap Jo crec que serà el Parolin. Peter Darkson, vale? És de Ghana. Se'l coneix com una figura carismàtica, això és el que m'ha dit l'article que he llegit, i a favor de la justícia social i el medi ambient, i seria el primer papa africà en més de 1000 anys, vale? Que fer-nos una idea. I per últim, tindríem el Robert Sara, el famós Robert Sara, que és el befo de la mà dreta del cardenal, que és mà dreta de Trump, que no recordo molt com es diu. Ah, Però que aquest no entra dins de les opcions perquè aquest té més de 80 anys. Ara, Robert Sara. Pràctica. Robert Sara també, si és guineà, vale? Si l'escollissin en el conclave seria el primer africà en 1000 anys. I bé, bàsicament aquest tio parla de la immigració actual a Europa com una invasió occident, una colonització cultural, vale? Parla en aquests termes, i bàsicament vol una litúrgia tradicional. Vale? Llavors aquest seria clarament una de conservadora, i jo he vist declaracions seves i fa una miqueta de por la manera en què parla de certes coses. Llavors ja veurem, dins del que han sigut els últims 25 anys, des de Joan Pau II, que va estar més de 25 anys, fins a Benet XVI des del 2005 fins al 13, i ara Francesc fins a l'actualitat, semblava que anava poc a poc, no? Cap a cada vegada tenir un papa progressista, que això tampoc sé si canvia molt el món, perquè l'onada conservadora la tenim igual, vull dir, és més a nivell... no sé, com dir-ho. Simbòlic. Simbòlic, sí, si el voleu dir així. No sé cap on anirem, si ara hi haurà una regressió cap al conservadorisme, un estancament en la moderació, que és una miqueta políticament el que era el papa francès, perquè també deixa-la anar, tenia cada frase que deixa-la anar. Però bueno, ja veurem què passa. I fins aquí no sé quin us convenç més. A mi, clar, jo he vist fotos i em cau... Sembla molt simpàtic el Tagle. El fill de la Sí, filla. El filipí sembla molt no. maco. El Tagliatelle. No crec que sí. No crec que sí. El Tagliatelle quin era? El Parolin. No, el filipí. Estem En d'acord. què? Jo crec que serà el... Al final som uns buques, els tres. Jo crec que serà el Parolin, per això. De fet, no sentiu, però el Llevo està dient que vol el Robert Sara. Ah, hòstia. Que li agraden les declaracions que ha fet. Bueno, no entra dins la línia política de l'avui, que el Llevo... Jo vull el filipito. Tu vols que portem la Morenet a l'exili, no? Sí. Jo només vull afegir una cosa, que és que el papa, l'última visita oficial que va rebre abans de morir va ser la de J.D. Vance. Hòstia, sí. És que... Cosa que em sembla molt trist. Pots quedar amb verí més? No fos cas No fos que cas. Vance, és que és catòlic, el Vance. Jo crec que és fan d'aquest, del que lligava el Iago, crec que era el Vance. Però no crec que surti un gaire reaccionari perquè has dit que necessiten 2 terços i tal, i no crec que hi hagi. Jo crec que serà el Parolin perquè això ha sigut molt la mà dreta del papa, per tant, crec que és bon vist pels progressistes, però a vegades prou moderat. I vaig llegir en algun lloc que durant el mandat, si es pot dir d'aquesta manera, del papa Francesc,
ha nomenat a 4 de cada 5 cardenals que han suament. Llavors això, en certa manera, lògicament, a no ser que no tingués gaire visió futurista després que ell morís, hauria de suposar una majoria, ni que sigui continuista, no? I volia acabar, no sé si m'estic allargant molt, si no ho deixo per... Jo crec que no hi ha... Jo volia dir algunes frases Sí. del papa Francesc, si voleu. Digue'ls. Els pots dir en veu celestial, una mica? No, bueno, puc dir... No, Javier. Perdoneu familiars catòlics, no ens volíem riure del pap. Jo vull, Amb l'islam no us atreviu, jo vull parlar Segur que ho estaré dient. de què el papa Francesc que ha fet per Catalunya, no? Va fer una entrevista a la COPE i va dir bàsicament que Espanya necessitava reconciliar-se con su pròpia història, no? Per parlar del conflicte amb Catalunya i Espanya, no sé què significa això exactament, jo crec que és una frase molt ambigua per no mullar-se. Paraules buides. Això va ser l'entrevista que li van fer... A la COPE. Li van preguntar específicament pel Procés. procés, no? Com li van preguntar, no era molt explícita. Sí, i després va anar a Girona a fer un discurs i va dir, hòstia, que no el faig en català. O sigui, ella es va sorprendre van Van a Girona. Va anar a Girona... Sí. En persona? Sí, en persona. Perquè allà tenen una moreneta i va anar a fer un discurs, sí, i es va Que no sorprendre havia visitat Espanya. de que no va fer un discurs en català. Aviam, jo no vull fer... Pot ser que fos per videotrucada, Sí. Que no, ara que són tan modernets. Que no. Bueno, si no, ja... Bueno, jo miraré. Jo crec, em sona la notícia, però crec que no ha vingut mai en persona. Però bueno. I què ho va fer, telemàtica? És que pot ser que fos telemàtic. Potser és 2021 pels Potser Covid. una delegació de Girona el va visitar ell. És que Ah, pot ser. no sé, és que no sé. Bueno, ja us informeu, que també esteu informats. Com bé. Sí, no, només us podem informar a través de nosaltres, vull dir. Vale. I per acabar, el president Pere Aragonès, el recordeu? Ara té una oficina com a president de la Com tots els expresidents, Marcel? Tots la té. Que defensor, no? Quim Torra també. Quim Torra, comparteix el cognom. Li va regalar un Sant Jordi de plata, fins aquí bé, i també li va regalar una samarreta del San Lorenzo de Almagro, que és l'equip de futbol argentí del Papa. Però us dic que un president de la Generalitat li regali una samarreta d'un club de futbol argentí al Papa és una mica estrany, regalar-li una del Girona. En la línia seva equivocant-se sempre, per tant, no soc I Font poder ser molestar. No, molesto no, segurament no crec que sigui. Bueno, ja està, és això. Crec que també li va regalar, em sonen llibres de També. Jacint Verdaguer i coses així. Sí. Segur que s'ha de dir. Rovira, volies... Sí, no, això que has dit del català em sembla molt interessant. Jo ahir em vaig entrar per mon pare i li vaig dir, papa, parem una mica. Què t'ha semblat el papa Francesc? Em va dir, bueno, jo li vaig dir, no, a mi el papa Francesc pot ser que sigui el millor papa que hi ha hagut a Roma en, no sé, l'època contemporània, ni que sigui, jo tampoc sóc expert, o almenys el més progressista, que això en la línia de la història té més sentit. I em va dir, doncs jo sóc molt fan de Joan XXIII. Sabeu qui és Joan XXIII? A part de tenir passejos i carrers aquí per Crec que va estar... Va ser un papa que va estar Abans. des del 1948 fins al 1954. Abans de Pau VI, però després de Piu XII. Bueno, va estar durant la Segona Guerra Mundial i va caure molt popular, encara que morís ràpid, va caure molt popular perquè va ser papa just després del papa que va estar durant el temps de Mussolini i el nazisme i, vamos, que Ja. no es va mullar gaire, diguéssim, no? Sí. I sí que va tenir una fama molt d'haver fet massa poc dins del que pot fer un papa, no? I el Joan XXIII es veu que és el que va començar, no sé com comparar, papa, potser m'ho has dit malament, és el que va començar a permetre, dins del món catòlic, que les misses es poguessin fer en qualsevol llengua d'on es fessin. És a dir, que si tu estàs a Mollerussa, si un dia tens mala sort i estàs a Mollerussa, tu vas a missa un diumenge a les 12 i la missa serà en català. Això va ser el Concili Vaticà II, no? Bueno, segons mon pare, això ho va posar Joan XXIII. I abans les misses eren en llatí. I aquestes coses a nivell lingüístic, com que repartís més a nivell global, ho va modernitzar Joan XXIII. No sé si és veritat, si no el meu pare em va mentir, però em va semblar una dada interessant. Això del català, perquè ho estem mirant ara per si fer fake news com Vox o Aliança, va ser el pati de Sant Mas de Palau Apostòlic. Suposo que està a Roma. Sí, Perdó. sí, confirmem que està. Va.
Jo va dir alguna cosa. Sí, per acabar volia fer 3 recomanacions de pel·lícules per si us voleu estar en el mood, no? Aquest de conclave de fumata negra, fumata blanca, no? Aquestes coses. Hi ha unes pel·lis que estan molt bé, que estan dits d'aquest context, no? En primer lloc, una que ha sigut notícia, perquè va sortir l'any passat i en vam parlar en el programa dels Oscars aquí, que és Conclave, no? I fa gràcia perquè hi ha personatges, no?, de la pel·lícula que em recorden a personatges que s'estan donant a conèixer avui dia a dins del conclave que s'està donant aquest més present, que és, hi ha un, que és el que farà de Dumbledore, surt el que farà de Dumbledore a la sèrie Harry Potter, fa de... bueno, és un dels antagonistes, vale? Per entendre'ns. I és un tio que se suposa com que ha sigut corrupte o té un cas així previ a la mort del papa i vol seguir sent com vol seguir sent que el puguin escollir, no?, en el conclave. I aquest em recorda a un italià, crec, que ara està intentant fer el mateix. Teòricament amb una cosa de corrupció, el francès li va treure el cardenalat, o com es digui, i ell ara està sortint als mitjans italians dient que vol ser votable. I després hi ha un africà que també és una mica conservador a la pel·lícula, i llavors, aquestes coses. Després hi ha una que a mi m'agrada més, m'agrada bastant i tinc molt carinyo, que és Ángeles y Demonios, de la saga del Dan Brown. És en castellà, la pel·li? Angels and Demons? Perdona, em volia agafar. Que també és com... No hi ha un conclave de per si? Sí, hi ha un conclave. Hi ha un conclave, no? Sí. Però com és en una època on han assassinat a un papa. Sí. I han segrestat els 4 cardenals preferits per ser papa i bueno, per si algú li interessa els thrillers i tal, doncs aquest és un thriller catòlic que surt el Tom Hanks i està molt... Jo no m'he llegit el llibre, com sempre, però la pel·lícula està molt xula. La novel·la, que de fet la novel·la és la primera, el Codi da Vinci és el segon llibre. I hi ha un llibre que es diu Origen, que a mi m'agradaria que la pel·li perquè surt Catalunya i Barcelona, del Dan Brown, de la saga aquesta del Tom Hanks. És Origen, sí. I hi havia una altra, però no sé. Hi ha molts, ni molts. Bueno, que podeu aprofitar per veure sèries i pel·lis, que n'hi ha unes quantes d'això. Hi ha una sèrie que es diu The Young Pope. És molt rara. Los dos papes, és veritat. Els dos papes, sí. Que parla una miqueta de la relació que entre el papa francès i el Benet XVI, just després de Cap d'Iqués. I ha estat xula, El Ricky Gervais va fer alguna broma en els Globus d'Or sobre això i només havies de veure la cara que li va quedar a l'actor que feia de francès. Jonathan... Sí, Jonathan Pryce, que és un que surt de Pirates del Caribe. Sí, també. I, bueno, ja podeu mirar coses. Són dates. La Letterboxd ara és de les més vistes conclave del món. Per això. The Young Pope, jo l'he vista. Que surt a l'Ewan McGregor. No, és el Jude Law. Passa que és del Sorrentino, el director. Sorrentino. És que quan parleu de pel·lis jo sempre és un... Pues perquè has de veure pel·lis, tio. El de veure pel·lis i sèries et dona vida, et dona passió. Fer esport també, tu. El que sé? Fer esport també. Uau, però és que Sorrentino té un estil que a mi, personalment, no és el meu estil. Ara ha tret una pel·li que es diu Parthenon, que ha criticat molt. Sí, que jo conec gent que l'ha agradat molt i conec gent que l'ha agradat gens. Bueno, bàsicament, són novel·les d'una dona anant, caminant i nedant per la costa napolitana i es veu que és com tot el rato, com hi ha molta cosificació, ella no té pensament propi, no sé, aquestes coses. És que són pel·lis, és un estil de direcció que a mi em fa molta mandra a les pel·lis. Jo del Sorrentino només he vist un pel·li. És molt rara, molt rara. Però és una sèrie, jo. És sèrie, té 2 temporades. Jo del Sorrentino només he vist I he stato la mano de Dio, que és com... és a Nàpols, que està enamorat de Nàpols, ell és de Nàpols, i no em va agradar massa la pel·li, de veritat. Però m'haig de veure les altres, que són La Gran Bellezza, Young... Jo no va dir algú que no m'agrada, però no vull insultar la gent de Nàpols, que tampoc és plan. Només dir que he estat a Nàpols i jo no faria una pel·li el molt que m'agrada. Nàpols és maco, jo he estat. No he estat fa poc, he estat. Ell si no va veure si no va veure l'Indiana Super, no s'ho passa res. Passem a... no sé si teniu alguna cosa més a dir del papa, de l'església... No. Jo només dic que sí que s'ha sobrevalorat una mica el tema de progressista, o sigui, entenc que... No, sí que ha estat un canvi en molts aspectes i també sé que és un papa, o sigui, no pots esperar que surti de sota un papa a dir que l'homosexualitat està molt bé i que l'avortament de locos, òbviament, o sigui, no esperes que un papa faci això, òbviament, però vull dir que també, com que hi ha hagut també molta propaganda en la seva contra
que si era extrema izquierda, o si l'altre dia Los Santos estava dient que és que el papa era europeu perquè se vio con Fidel Castro. Bueno, Joan Pau II també va veure Fidel Castro i és l'heroi de la dreta. Llavors, no sé, però bueno, és veritat que ha sigut un canvi en molts aspectes, però que tampoc. També crec que s'ha com sobredimensionat una mica, però bueno. I veu veure declaracions que havia fet el Lili sobre... Sí, que era el maligno. El maligno en la tierra, Sí. un imbécil en Roma, no sé què, va l'altre dia un tuit dient Ja. Descansem. Va donar a Pardo després durant la campanya electoral. I si mireu un tuit que va fer una candidata d'extrema dreta catalana independentista, que no diré el nom per no donar publicitat, Què va dir? tela també el que va fer. No sabia això. I al final el salsia, no? No sigui que vagi a l'infern. Ets un desert. He fet un paràgraf dient desgraciat durant 10 línies, però El vicari de Cris a la Terra, un desgraciat, però ell. però desgraciat. Bueno, anem a la secció. Molt bé, Marcel, sí, endavant. Primer de tot, gràcies a les persones que ens seguiu escoltant. Sí que... Una claríssima que les nostres seccions no són... Estàs sense una mica sí, és avorrit. Que arribar fins aquí té molt de mèrit, els 40 minuts d'escoltar-lo. Bueno, Bueno, és al gimnàs i... això és veritat. Bueno, jo fa poc vaig estar a PortAventura, entre setmana, que la meva germana tenia unes entrades així com gratis o a la meitat de preu i em diu quasi gairebé mai anem un nen, no? Havia estat abans o...? Sí, he estat bastants cops, ja no em causa adrenalina. Saps? Que estan en vaga, per ser. Sí, ara. Vale. Sí, li deixes fer la seva secció? Sí. Bueno, era un dimecres qualsevol, és un anàlisi sociopolític de PortAventura, ¿vale? Podeu intervenir quan vulgueu. Vale. Llegiré, ¿vale? Perquè està com preparat. Era un dimecres qualsevol de Setmana Santa, tornava amb il·lusió a trepitjar Tarragona, la terra de les petroquímiques, dels trens que no arriben i dels macroprojectes que ningú ha demanat. Tot apuntava a ser un gran dia, sol radiant, bona companyia, ganes de cridar, però res feia evitar la distopia capitalista que m'esperava darrere d'aquesta espècie d'ocell entranyable de color vermell que mai entendré. Sí, un picot. Sí. Entres al parc i et dones compte de la realitat. PortAventura és aquell lloc on tothom parla tots els idiomes, anglès, francès, castellà, alemany, menys el català. El deixes d'escoltar. Abans de ser ocupat i tal. Però bé, Llatí. això ja m'ho esperava. Ho tenia més que assumit. El que no sabia era que la primera cua, el Furious Bacchus, seria la primera hòstia del dia. Però una hòstia, 2 hores i 20 minuts de cua. Per pujar un trenet que dura menys que la proclamació de la independència del 2017. Literal, 2 hores de cua És totalment. per 15 segons. Hòstia. Val? 2 hores i 20 I minuts. allà estava esperant entre nens amb samarretes de Lamine Yamal i famílies amb samarretes d'I Love Saló. Si vols estar amb samarretes de l'Espanyol. Vaig pensar, què faig aquí? Perquè 2 hores i 20 de cua. Però pagues 50 pavos com a bo i et trobes amb atraccions de 2 hores. Això ja la primera hòstia. Però l'atracció ve o no, el Furious Bacchus? No vaig pujar, vaig decidir marxar. Seguirem. Però quant t'ho portava fent cua? Una hora. Hòstia. I encara faltava. I faltava molt. No sé si ho sabeu, però si pagues 40 euros més, pots pujar abans i més ràpidament a les atraccions. Sí. Com diu el refrany, qui paga mana. Estem parlant de la fila express, l'autèntic fas pas al privilegi. Sí, nosaltres ho fèiem així, no? Molt bé, Rubí. Bé. A mi hi ha l'opció de fer la fila d'un sol usuari i abandonar la teva gent, val? És a dir, Com, filòsofs? que te'n vas sol. Sí. Te'n vas sol a una fila única, que tu pujaràs sol sense la teva gent, Però això no, crec. val? Però clar, a canvi d'un individualisme cruel i un disfrutar d'atracció en solitari. Una cosa, tu sabies que amb el carnet jove tens un 2x1? Ho vas fer? No tinc carnet jove. Farem veure que no has sentit. Bé, quan ja no podíem esperar més i vam estar farts d'estar a la cua, vam decidir parar a fer una cerveseta. Això no hi heu posat a cap atracció encara, No, cap atracció. Vam anar a per una cervesa. Ni el tutuquisple. 150 euros una cervesa. Una cervesa de plàstic, com era? retornable. Com era de tema? Són aquestes cerveses, molta espuma, però molta espuma. Estava freda, almenys. Sí, això sí, va, això sí. I segur que era Cruzcampo. I mentre la prenia veia senyores de 60 anys disparant aigua a desconeguts des d'uns canons metàl·lics com si fos això el desembarque de Normandia. Pura propaganda de rearmament europeu. Que fort. Per no parlar de la distribució temàtica del parc. Que passes per Europa, Amèrica i el Vell Oest, Àsia, però l'Àfrica no existeix. Què passa amb l'Àfrica? No la busquis.
que només serveix per explotar els seus recursos. Quina visió més colonial. Per acabar, el gran clímax del desastre. 3 hores de cua per fer l'atracció nova d'un Charter. No sé si l'heu provat, està bastant bé. Sé que existeix, Bastant malament has dit. no l'he provat. El nom no li escau molt bé perquè no saps on estàs fins que et trobes a dins de les cues entera en unes habitacions totalment claustrofòbiques. Vale? No exagero dient que es va fer més atent que el discurs de Nadal de Salvador Illa parlant del suposat govern de tothom. Val? No he vist discurs de Nadal de Salvador Illa, així que no puc comparar. En total, van pujar només 6 atraccions en tot el dia, de 11 del matí a 7 de la tarda. I la gent marxava al parc assumint aquesta humiliació com aquell que accepta que un lloguer a Barcelona costi més de 1.200 euros. Podeu que està millor quedar-me treballant i haver-me guardat el dia de la festa. De fet, no sé si ho sabeu, però el passat dissabte els treballadors de PortAventura van convocar una vaga per exigir una pujada de salaris, un augment de personal i unes millors condicions horàries i de treball. Ho sabíeu? Sí, sí, està. Sí. Val. És el que el dissabte van aturar. Que va seguint la majoria de la plantilla. Sí. Des de la Guiaga proposo crear el primer parc temàtic socialista i català, atraccions per tothom. Però on el fem? I com fem que sigui socialista? On està el Hard Rock? On volíem fer el Hard Rock? Fem allà. Ho fem allà, vols dir? Si tirem a terra el PortAventura i fem el nostre. També. Estaria bé. O no, que plantin a terra, aprofitem la infraestructura existent, no? I li posem un martell i un els de cadascú. Una falç i un martell. Sí, perdó, no passi bé ningú, Segur que València ens deixa en alguna zona. Bueno, Simple fan macro. què resista això? No, Home, si tu sempre Jo havia tret una altra cosa. no me'l res. Bueno, Si torna a Paco Camps, que està ja fent la... Ha sonat tan malament com ho veia. Perquè sempre que parlem de València sona que sembla que estiguem parlant de la Dana. No. Això ho dius tu, jo ho dius tu. jo no ho he pensat. No, jo et dic el que he pensat. Jo tinc molts amics a València. Això ha preguntat ningú. Això s'ha preguntat ningú. Bueno, seria atraccions per tothom, cues autogestionades, serveis a preu de cost i condicions dignes pels treballadors del tanc. Què vol dir que ho has autogestionat? Cues autogestionades. Que no et codes perquè... Sí, que vas junt a la cua, no hi ha files per individuals, no hi ha express i la gent... Bueno, Tothom al mateix nivell pagant el mateix. bàsicament ens fotríem a O hòstia. sigui, tothom 5 hores. Ni gent d'una ni gent de l'altra. Tothom 5. Tot el mateix. Si sempre està 5 hores, que hi estigui tothom. Vale? O fes un carnet jove i 2 per 1 et costa 50 euros l'express en total. Que és el que hauries de veure, si no... Sí. Doncs I et portes les llaunes d'Estrella d'Am de casa. no dic que t'així. És que ja està, Molt bé. Infra. I el marxar obrim-nos tot, i ja està, això és el nostre. Doncs bombardegin PortAventura i no sé, boig. Woody, no sé, Com li has dit, que era? no sé, boig, el picot, és un picot, que representa picot. Doncs l'ocell boig que... es presó per explotador. No us voleu parlar d'una altra tema? Jo tinc ganes. Sí, Jo crec que tenim 3 minuts. I en 3 minuts. Podem parlar de les nostres vides personals. del viatge de les... No, és No li importa a ningú tampoc. a mi les vostres em són bastant igual. Joder, què? Vaja, xaval, avui mon Eriva t'ha parlat tan malament. Ai, Déu meu, tan malament. El font últimament està molt... Molt susceptible. Sí. Bueno, sempre ho ha estat, que des de... I aquesta enterror. Que no t'agrada aquest llibre? Sí. Quin llibre? M'agrada els 2 llibres. El de Rosa Ariquer, que vaig anar aquí amb el Signent, de fet, el de la memòria dels catalans, que té bona pinta. És un llibre de 1.700 pàgines, perquè fas un gaire. Sí. I una biografia de Franco, Hòstia, bé. de Julián Casanova. En la línia. Bastant nova. Però anava a dir que parléssim del viatge a l'espai de... Ah, bueno, dels 5 minuts. llibres. Sí. Quan portem gravant? A veure què fa. Queden 2 minuts, nois? 2 minuts. Els podcasts no han de durar més de 30 a Val. 50 minuts. Bueno, parlem ràpidament, això, ja està. Jo només diré que... Poseu en context. No ho diré, Què perquè ha passat? A veure, explica ràpid, vale? Ara, ràpid i concís, no com Ramon Llull, vale? no vull dir una cosa una mica nazi, però no, o sigui... Bueno, jo ja sé el que dic. Que sí. O sigui, tampoc sé els detalls, però vull dir que és un grup de multimilionaris, entre ells Katy Perry, no? Katy Perry, Sí. que han fet com un viatge a l'espai que ha fet com un tour i ha tornat a baixar i va fer com el show i va fer un petó al terra allà com dient Sí, ho he viscut a l'espai o no sé què. Bàsicament també hi ha teories conspiratives que no ha passat i que era un plató. Sí, bàsicament és una empresa del Bezos, com es diu de nom? Sí, del Jeff Bezos. Jeff Bezos. Jeff Bezos Company. Sí.
i dic el nom de l'empresa. No, però Blue Island. Sí, sí. Blue Origin o alguna cosa així. Vale? I bàsicament ha fet 11 viatges a l'espai, perquè bàsicament no arriba a orbitar, sinó que es queda allà perquè la gent floti en tornin, vale? Per no tornessin. Respecte a la Katy Perry. I això, i les experiències per multimilionaris, i porten 11 viatges. A partir d'aquí, què creieu? Està bé, està malament, està bé invertir els diners en això? Jo sabeu la macropresó aquesta de Salvador? Sí. Podem crear una per multimilionaris, estaria bé, sí. És una mesura molt... Mega Els multimilionaris com a concepte no haurien d'existir, estem d'acord. Estem molt d'acord. S'ha d'expropiar tota la seva riquesa. El pitjor de tot és que ho van voler vendre, aquest viatge, que era tot de dones, com el primer... No, és que es va arribar a dir als titulars el primer viatge íntegrament format per dones de la història de la humanitat. Que dubto... és veritat. No, és mentida. Mentida d'Escova. És mentida, per això. El 63. En 1963... Fa 62 anys. La Unió Soviètica. Fa 62 anys aquests aquí inventant notícies. La Unió Soviètica va ser el primer país a llançar un home, Yuri Gagarin, per damunt una dona, Valentina Tereshkova, a l'espai. Pitjor de tot és que això és una competència entre dos multimilionaris, Elon Musk i Bezos, per aviam qui la té més llarga. Val? O sigui, els dos tenen un projecte i els dos l'estan intentant com impulsar. Tu, doncs, el megabolat nostre podríem competir. És una miqueta... és que és una miqueta jocs de la fam. Sí. Si em tenen imatges dels jocs de la fam. És una mica sobrir que el món se'n va a la merda, perquè bàsicament els rics són més rics i fan idiotades. Si tinc 200.000 milions de dòlars, ajuda la gent pobra. 200.000 milions de dòlars. Després del trobar? No. Això ho enviarà a la Katy Perry a l'espai. Sí, que això van fer, van dir frases super cringe. Sí, super... Que van dir, let's put the ass. No, astronaut. No. I la periodista dient-li, van dir això, se sent el ser un astronauta. I va dir, molt bé, no ets un astronauta. Oye, no ets un astronauta. No ho sé perquè no soc culpable. La meva filla ho recordarà tota la vida. Que va anar, no sé, però coses així. I jo vaig estar mirant i hi ha 36,8 milions de persones en situació de pobresa als Estats Units, vale? Que és el cas, la pitjor. I més que dona haver-hi. No podrien invertir aquests diners? No, perquè és socialisme. Bé. Bernie Sanders Stonks. No, que és... No exactament. De fet, és bastant prop a l'estil. No, que té algunes declaracions. A l'inici va fer declaracions infames, no ho negaré. No, però Bernie Sanders, dins del que tenen allà. Dins del que tenen allà, no sé, que ell és jueu, també. Bueno, sí que ens està agradant molt parlar així, està sent molt bé, no és a casa que la gent s'està abandonant. Podríem fer una semi-reflexió d'avui jo. Sí. No, molt bé, frase Trump i després. Jo puc fer frase Maui? Vale. Frase Trump, frase Maui, així tothom està content. Katy Perry went to space and it was great. They put the ass on astronaut, it was fantastic. It was great, it was great, it was fantastic. You're gonna be so great, we're gonna do great things. Great things, thank you. Jo crec que cada programa fa millor. És la mateixa boca, La gent que t'està veient, que la... Ara bé, el que fa són els gestos de les mans. Això sí, per aquells que aneu al cap de setmana al delta de l'Ebre, porteu un tipus d'aigües, perquè s'esperen pluges al de zona... I a la illa de Buda. Molt bé, fins aquí. Doncs moltes gràcies de nou a l'Espai Jove La Fontana, que de veritat ens ha deixat espai, ens deixa equip de so, ens deixa de tot. I el Llavo Jaume. I el Llavo, el nostre literalòleg, la màgia darrere les càmeres, com sempre, i ens veiem el mes que ve. Si Déu vol. Més i millor, i... Hòstia, que no li he donat a l'àudio. Merda. Això l'ha vist. I visca Catalunya! Lliure!